L'Ajuntament t'informa. Òscar, et veig molt cansat. Ma mare, des que l'Ajuntament li ha donat la targeta rosa, que no para, tot el dia anem amunt i avall. Esclar, la targeta rosa ofereix un gran descompte per fer servir el transport públic. Si només fos el transport rai, descomptes a museus, teatres, comerços, mercats, surto més amb ella que quan era adolescent, amb té baldat. Quan tu facis 60 anys te l'enviaran a casa. Per informar-te de tots els avantatges que ofereix, pots visitar bsn.cat/targeta rosa. Sí? Digues, mama, que demà anem al concert dels Metallica? Vols dir? Ajuntament de Barcelona.